Avui us porto un llibre de la Najat El-Hashmi. Es titula La filla estrangera, és publicat per Edicions 62 i va guanyar el Premi Sant Joan, el Premi Novel·la Sant Joan. La protagonista d'aquesta novel·la és una noia jove, nascuda a Marroc, però criada per la seva mare a Catalunya, en un poble de l'interior de Catalunya. És una noia, la protagonista, brillant, intel·ligent i una gran lectora. De fet, moltes de les coses que ha après les ha après a través de la lectura, i la lectura recorre tot el llibre. Hi ha moltes referències, des de llibres de no ficció, com Així parlava Zarathustra o La por a la llibertat de l'Eric Fromm, com a llibres de ficció, per exemple, Els dublinesos de Joyce, o, sobretot, hi surten 3 dones escriptores catalanes, la Carme Riera, la Maria Mercè Marçal i la Montserrat Roig. El llibre Te deixa amor la mar com a penyora, de la Carme Riera, té una especial importància perquè al final de la novel·la la pròpia protagonista acaba deixant una penyora, però no desvetllaré res més, naturalment. La protagonista és una noia que, a més de ser molt intel·ligent i molt brillant, és una noia amb una sensibilitat especial. Realment, quan cuina, per exemple, i explica com les olors li desperten determinades emocions, determinats sentiments, com el seu cos es desvetlla quan la sent, és molt impressionant. És una història, d'una banda, d'un vincle emocional molt fort entre la noia i la mare. I d'altra banda també és la revolta d'aquesta noia contra una cultura que ja no és la seva, que és la de la seva mare. Per això d'aquí ve el títol de la filla estrangera. Aquesta noia, que sembla que està tan dotada per l'estudi, de sobte es veu abocada amb un matrimoni que ha estat concertat, amb un cosí el qual ha de mantenir, es veu abocada a fer les feines de la casa, en fi, és exactament al contrari del que ella hauria volgut, i és de quina manera ella podrà enfrontar-se a tot això. Hi ha una altra qüestió molt interessant en el llibre, que és el llenguatge. El llenguatge que utilitza la protagonista és el català, naturalment, però molt sovint el vincula en el llenguatge que parla la seva mare, i aleshores l'anar d'una llengua a l'altra es converteix en una mena de joc literari molt, molt, molt bonic. Per exemple, us llegeixo un tros perquè veieu, no sabré pronunciar algunes de les paraules. La cantant que sovint escoltava la mare quan érem allà baix era Mahmoud En Servan, insisteixo que no sé com es pronuncia, que a la caràtula de la casset sortia pentinada amb una clenxa al costat i els cabells que li feien unes ondes naturals. No hauria dit mai que aquella fos una partidora de feines. Les partidores de feines són dones que no compleixen amb el seu rol de dones, per això són partidores de feines. La seva veu melanconiosa deia plou, plou, però potser seria més exacte traduir-ho per cau la pluja, si no fos que en la llengua de la meva mare no hi ha cap manera de dir que plou sense dir que cau la pluja, de manera que el que és banal també és poètic i no se m'acut cap manera més de transmetre el sentit més elevat de la cançó. I això ho fa sovint, que transita d'una llengua a l'altra, i és una altra de les gràcies que té el llibre. La història és una història molt interessant i molt forta, us la recomano.